Just ara, en el CES de Las Vegas, el CEO d'NVIDIA ha parlat del moment ChatGPT de la robòtica. D'un moment que tenim al tombar, molt a prop. I això és molt important, perquè durant molt de temps, encara que la gent ho ha relacionat, robòtica i intel·ligència artificial no només són coses diferents, sinó que han anat a velocitats diferents. I ara estem en el moment en el que la robòtica finalment està a punt de convergir amb l'avanç tecnològic que ja té la intel·ligència artificial. I en aquest moment, el món d'oportunitats i de possibilitats que se'ns obren amb la intel·ligència artificial física són enormes i novament faran canviar més i més profundament el món actual en el que vivim.